El meu somni és tornar a Xina, però ara amb una família que no em deixa mai sola. Em dic Anna i sóc una catalana xinesa. Sé que la realitat és que la meva mare biològica no em podia cuidar, però també crec en la realitat d'un proverbi. Aquest explica que un fil vermell invisible connecta aquells que estan destinats a trobar-se, malgrat el temps, el lloc i les circumstàncies. El fil pot tensar-se o enredar-se, però mai es trencarà. I la meva mare, no de sang, però sí la de cor, era la persona que em vaig trobar a l'altre extrem del meu fil.